La volta al món a peu, dia 140. M'agrada aquesta tenda perquè pots fer això i trobar una mica la brutícia que sempre s'acaba acumulant a dintre la tenda. Bueno, una mica d'humitat, no massa. Avui són les 7:15, és més d'hora de l'habitual i aquí de moment no ha vingut ningú, així que recullo i foto el camp ara mateix per ser cas. Avui he matinat perquè volia arribar d'hora a Kavala, però, escolta, potser hauré de fer més sovint, encara que faci mandra, perquè que macos els camps i les muntanyes amb aquesta llum de l'alba. Ara comença a pujar, però quan estava super baixa era genial, Vale, aquí hi ha una granja d'ovelles i m'han sortit 1, 2, 3, 4 gossos. No juguem amb els gossos que protegeixen ovelles, per tant estic tirant enrere amb aquest camp. He de dir que menys agressius que altres gossos pastor que m'havia trobat en alguns llocs, Vull dir, no m'estan seguint aquí, altres m'haguessin seguit durant 1 quilòmetre. Val, bueno, d'acord, doncs no ha sigut tant problema. Donaré la volta per aquí, no donaré una gran volta i seguiré per la carretera. Estava passant per aquesta granja, no estava sortint cap cosa i estava pensant, mira, aquí, a aquesta part de Grècia, són més cívics que hi ha a Ioànina. Doncs no ho són gens de cívics, no tenen els gossos tancats. Doncs fent la volta per aquest camp, com us dic, mullant-me tots els peus i part de les cames i, bueno, em veuen de ple, els gossos em veuen de ple. Però, de moment, només borden. Doncs ja està, ja he tornat a la carretera. Mare meva, estic més mullat que qualsevol dia que m'hagi plogut de tot el viatge, Estic empapat. Avui és dissabte 18 d'abril i ahir vaig carregar només pel matí, en el bar aquell. I per la tarda vaig fer servir molt internet, molt el mòbil, perquè, bueno, com era carretera, estava una mica avorrit. Això vol dir que estic al 0, al 10% al mòbil i al 0 a la bateria. Per tant, encara que només porto 2 quilòmetres, vaig a parar. Com m'ha canviat la pel·lícula avui, Fa una mica de fresqueta, porto el jersei. No sé si serà la inversió tèrmica, perquè veig allà al fons com uns núvols. Podria ser. Benvingut, En qualsevol cas, benvingut. Bé, avui, a l'últim tram, abans d'arribar a Kavala, si no plou, que en principi no hauria de ploure, faré un tram de muntanya, que és muntanyes que hi ha una mica cap allà, ara mateix no es veuen. Hi ha diverses maneres d'arribar a Kavala. Una és per l'autopista, que allà fa un túnel, pum. L'altra és per la carretera normal, que segueix per allà. Doncs seria la manera més ràpida, també la més avorrida. I l'altra és pel camí de muntanya. I, bueno, doncs vaig per aquí, no sé com serà. No sé si serà una pista, no sé si serà un camí, no sé si serà asfaltat com això, però ho descobrirem. Doncs de moment caminant per una carretera asfaltada on no passa ningú, però quines vistes! Quines vistes! Tenim muntanyes nevades al fons i aquí davant una plana on imagino que això seran camps d'arròs, no? Perquè està tot inundat. Que guapo, tu! I crec que després veurem el mar. Seguim avançant, ara caminant cap allà per canviar de vessant
I Grècia no para de sorprendre'm en tema de paisatges, perquè estem, jo diria que 100-200 metres sobre el nivell del mar i amb aquests camps i aquests pins sembla que estiguem una mica a alta muntanya, no? Bueno, més o menys. Més o menys. Bueno, està molt bé. Tenim aquí el que sembla un refugi lliure. Anem a fer una ullada, sempre m'agrada veure els refugis lliures, a veure com són. Tenim la porta oberta, o més aviat no tenim porta. I què més? Aquí entra... res. Un banquet. No, està bé, Està bé, perquè ficaria aquí l'esterilla i ja està, sense més. Si m'hagués enganxat aquí, sí que hagués dormit aquí, sí. Vinga, seguim. Hi ha bastanta tala d'arbres, hi ha molts arbres aquí al camí, i suposo que el que passa és que una empresa els ve a tallar i una altra a recollir. Llavors, mira, fixa't que tenen una espècie de plaqueta, tots ells, amb un número i una lletra. Tot ben ordenadet, Jo no he vist mai això. A veure, mai faig servir aquesta modalitat que es diu vista del director, però així podeu veure la meva reacció perquè just després d'aquesta pujadeta en principi es veu el mar. Aneu a veure... Oh, i tant que sí, ostres, què és això? Sembla com un llac, no? Un llac marí, oh, que guapo. Que guapo, bueno. Molt bé, tu. La una, seguim caminant per aquest entorn. M'encanta, m'encanta. Sembla lògic, però quan camines per llocs així guapos i t'ho passes bé, doncs la ruta passa més ràpid. No cal que porti música, avui no porto auriculars perquè el paisatge en si ja és l'entreteniment. L'únic problema és que no durarà gaire, vull dir, crec que queden menys de 10 quilòmetres per acabar el dia. I aquestes muntanyes doncs no donen per tant, però molt guapo. Per cert, em comuniquen les persones que segueixen les meves dades que ahir sí va ser el rècord, 48,86 quilòmetres, rècord de moment de la Volta al Món a peu. Caminant ara pel meu lloc preferit del món, que és la carena d'una muntanya. M'encanta caminar per aquí. Per qui no ho sàpiga, la carena seria la part de la muntanya a la cresta, la part més alta, i a l'esquerra tens com baixada, no? I a la dreta també. Vas com pel mig. Fiu. És molt agradable caminar per aquí, especialment un dia com avui que no fa vent, Està genial. Bé, aprofito per explicar-vos una cosa, que és que, bueno, ja us vaig dir, no?, que em vaig haver de fer autònom pel tema que estic superant el salari mínim interprofessional i, clar, s'ha de pagar impostos i els autònoms han de fer la declaració trimestral. Jo he sigut tota la vida assalariat i això no sabia res. I, bueno, cada trimestre has de presentar l'IRPF i l'IVA, en fi. Ho podrien fer més fàcil, de dir. És bastant complicat perquè has de recollir l'IVA, no sé què, declarar els impostos que tu creus que has guanyat, llavors després l'any següent t'ho corregeixen, no sé molt bé com va. En fi, ara entenc les queixes que fan els autònoms, que sempre estan queixant, Però també et diré que té moltes avantatges ser autònom, Els autònoms sempre es queixen, però no diuen lo bo que és que tens tota la llibertat del món. Pots fer una mica el que vulguis. Si un dia vols pujar vídeos, si un dia vols treballar, doncs treballes. Si un dia no, doncs no tens horari, ets el teu propi jefe. Està molt bé, no depens de ningú, ni ningú depèn de tu.
Voleu tenir el vostre propi negoci vosaltres? Doncs tinc bones notícies. Clean & Iron busca franquiciats. Ja sabeu que Clean & Iron és una empresa de neteja a domicili que ve a casa teva, te la neteja i també et planxa la roba. Clean & Iron. Doncs bé, estan buscant franquiciats per tota Catalunya i està molt bé perquè és un model de negoci que ja tenen estudiat, ja fa temps que estan allà, des de 1987, i ja els hi funciona. A més, és un sector que no passa de moda, perquè tothom sempre tindrà necessitat de netejar casa seva i planxar les seves camises. Com sabeu, m'estan donant suport des de gairebé el dia 1 de la Volta al Món a peu i són molt atents. Per tant, si us ha agafat la curiositat i voleu saber més informació, els hi podeu preguntar directament. A la descripció teniu l'enllaç d'us portarà a la seva web per llegir una mica tot el tema i preguntar-los-hi. I per la resta, si voleu contractar un servei del Clean & Iron, feu servir aquest codi d'aquí a la seva web i tindreu un, no recordo quin descompte, però ho posa aquí. Doncs seguim carenant. On estic jo ara sol, i seguim cap allà, i després a la dreta ja es veu que avala totes aquestes cases de blanc, però estic veient que ja està plovent, Ostres, espero que no m'enganxi perquè sembla un bon xàfec, Correm, va, que fa baixada. Bueno, corrent no literalment, no vull córrer que després em lesiono. Doncs sí, m'ha enxampat la pluja de ple. De moment no és una gran tempesta, però cau, Cau, no sé si es veu. Vaig a posar-me l'impermeable ja. Ja s'escolta l'autopista, per tant això vol dir que, malauradament, s'acaba aquest camí que m'estava encantant, m'ha encantat. Aquest bosc, aquest verd, jo estic segur que aquí, a l'època més estival, o fins i tot d'aquí un mes, ja comença a estar tot sec i no és el mateix, Molt maco. Recomanable venir a Grècia a l'abril. Doncs bé, avui vaig a un apartament i demà no camino, demà descans, per tant demà no hi ha vídeo. Fem un resum, doncs sortirà més o menys uns 35-36 quilòmetres i 600 i pico de desnivell positiu. Dia no dur, però bueno, una mica de desnivell, està bé. 2 cafès, de moment cap refresc, però bueno, després segur que em prenc algun, i de diners doncs encara no sé el que em gastaré, ja veurem. De moment no he parlat amb ningú i d'incidents en gossos, doncs el d'aquest matí, que ara feia dies que no en tenien cap, no? Anem a fer una foguera portàtil. Per qui no ho sàpiga, la foguera és aquest moment en el qual jo, en teoria, m'assec vora el foc, aquest foc virtual, i responc les vostres preguntes. El que passa és que avui la foguera es mou. D'acord, em pregunten diverses coses. A veure, si em vaig enganxar a algun joc després del Màgic. Us vaig explicar que havia jugat a Màgic. Doncs de jocs de cartes i jocs de taula aquests no, però bueno, videojocs sí que havia jugat i havia jugat bastant al League of Legends, que és un joc multijugador bastant conegut. Era Mind-Singed. I vaig arribar a Diamant. La majoria no sé del que estic parlant, però està força bé, Està força bé. Després també em pregunten si estic fent servir la intel·ligència artificial per alguna cosa. Doncs sí. Moltes de les històries que us explico trec la informació de la IA, de preguntar-li a diverses IAs que tinc, i a vegades ho miro a la Wikipedia, però bueno, moltes vegades per la IA, que et fa un resum bastant bo i pots profunditzar, no? Dius, ostres, venjança catalana, val, molt bé, però això per què ha passat, tal? Quin van ser les persones que van participar? I bueno, no, està bastant bé. A vegades s'equivoca i ja ho sabeu que la IA s'equivoca, però a la meva experiència, en els temes d'història, el que és mirar la Viquipèdia, sol encertar-la bastant, s'equivoca poc. I una altra pregunta que em fan és si dormo bé i quanta estona trigo a agafar el son. Doncs, bueno, no, jo normalment vaig dormir a les 11
11, és l'hora mitja. Ara, en aquesta època de l'any, a altres països m'anava a dormir bastant abans, a les 10 ja se'n tancaven els ulls, i dormo de mitja unes 7 hores. M'agradaria dormir a les 8, però malauradament això no passa sempre. Sempre que em trec la gorra, m'he d'estar pentinant, perquè si no em queda com així raro. D'acord, doncs això, unes 7 hores. I hi ha dies que dormo d'una tirada i hi ha dies que em desvetllo a les 5 i després em costa dormir. Però això és similar al que em passava a casa. A casa, doncs, mai he dormit 100% perfecte, bueno, com a mínim des de fa anys. D'acord, moltíssimes gràcies per seguir-me. Subscriviu-vos, que mai us ho demano, doneu-li el like i poseu un comentari si voleu. Fins demà passat.